El mataroní Pere Vázquez és un director de teatre que s'ha especialitzat en dirigir muntatges de petit format. Li agrada triar espais en reduïts perquè anar al teatre sigui pels espectadors una experiència immersiva. L'últim muntatge que ha dirigit a Mataró i amb gran èxit ha estat La Balena i ara té un nou projecte entre mans. Beti Doñate. Pere Vázquez és director de teatre, però va estudiar cinema a l'ESCAC, a Barcelona, i això es nota molt a les seves obres teatrals. Ell mateix diu que tenen un estil molt cinematogràfic, i és que de la gran pantalla el que més li agrada, assegura, és que es transmet molt amb la mirada i també que els missatges poden arribar d'una forma més directa als espectadors. I això ell utilitza molt els seus muntatges, muntatges que representen normalment en espais molt reduïts, un format en el qual s'ha especialitzat. Fins ara ha dirigit 21 espectacles, la majoria en espais molt petits on només hi caben 20 persones. De fet, aquí on som ara, al Celler Castellví, fa uns anys es va poder representar aquí darrere nostre el que anomenen la sagristia Misèria, una adaptació de la novel·la de Stephen King, que també s'havia portat al cinema i que es va poder representar durant 100 funcions, adreçant-se només a 18 persones a cada representació. Va tenir un gran èxit de públic i això en un espai tan petit com aquest en el que us comentàvem. Però hi ha hagut d'altres espais on Pere Vázquez ha pogut fer teatre. Aquí el mateix Celler Castellví ho ha fet fa poc, a l'habitatge que hi ha al mateix edifici, en una cuina menjador, ha pogut fer l'adaptació de La Balena, un text que de fet ja havia inspirat una pel·lícula que va donar l'Òscar l'any passat a Brendan Fraser, i també ha pogut dirigir a centres culturals com la Destil·leria de Mataró. Ell mateix explica per què tria el petit format. Una de les coses que a mi m'agrada treballar són els espais íntims, que s'acosten molt a la interpretació cinematogràfica i tal. M'agrada molt que l'espectador se senti a dins de la història, que hi hagi molta proximitat entre actor i espectador, perquè l'espectador se senti interpel·lat per l'actor i per la història en general, i això s'aconsegueix a través d'espais petits, de petit format, on l'espai és un escenari real, com en aquesta ocasió, que és un menjador d'una casa de debò, i això fa que tingui una màgia especial, i segurament que precisament aquesta és la gràcia, no?, que té les meves obres. La Balena s'ha pogut representar aquí, al Celler Castellví, durant pràcticament un mes. S'han fet 25 funcions i no s'ha pogut prorrogar més perquè ara havien de començar els assajos d'una altra obra de teatre, també de petit format, que Pere Vázquez dirigeix, de fet, ja a Madrid, al Pasillo Verde. Es tracta de Cenizas, l'adaptació en castellà del muntatge La Pols, que ja s'havia representat aquí a Mataró fa un temps també amb gran èxit de públic. Aquesta obra s'estrenarà el proper 2 de març a la sala també de petit format El Pasillo Verde, i compta amb Asier Valdestilla, Irene Garalo i Lola Quintanilla, que de fet ja participava al muntatge La Balena, que s'havia pogut veure aquí a Mataró.